Sempre que iniciem una partida, apartarem el cub negre extra i col·locarem la resta aleatòriament als 3 carrils, procurant no deixar cubs del mateix color junts. Cada cop que algú fa torre, s'acaba la ronda i tornaran al centre tots els cubs menys torres i bases construïdes i donarem pas a la següent ronda. Quan a l'inici d'una ronda quedin menys de 22 cubs, els col·locarem en 2 carrils. Si en queden menys d'11, els col·locarem en un de sol.